Premi Ramon Barnils de Periodisme i Investigació per una obra publicada en mitjans locals i comarcals és per Rafa Marrasé, en la categoria d'obra publicada. A Ferran Moreno García i Judit Pastor Costa per l'obra Contractes a l'ombra. La categoria de Premi de Periodisme d'Investigació, una obra inèdita. El guanyador és Eric Lluent Estela per l'obra Feina a canvi de llit i menjar, quan l'explotació esdevé oci. Fomentar un periodisme actiu i motor d'una societat millor hauria de ser la nostra feina com a grup. El periodisme, des d'un exercici compromès, no pot ser aliè al que passa, a la vulneració de drets fonamentals, individuals o col·lectius que en els darrers mesos ha exercit un estat, l'espanyol, que ha decidit que per preservar la seva unitat tot s'hi val. I malauradament el context també s'utilitza sovint per dir-nos que no, que ara no toca fer periodisme, que ara no toca explicar allò que no pot agradar, que no toca, en fi, fer la nostra feina i fiscalitzar el poder, tingui el color que tingui. Si nosaltres ho volem, el rei anirà nu. Moltes gràcies a tots per ser-hi.